Hola, què tal? Soc jo, a de la tele. Comencem aquest programa amb la que podríem dir que és la notícia de la setmana. I és que l'Entesa per Igualada i el Partit Popular han aprovat els pressupostos municipals per l'any vinent. I la notícia on és? Aviam, companys. Primera lliçó de periodisme. No és notícia que un gos mossegui un home. Clar, la notícia seria exactament la contrària. Que un home mossegui un gos. És que això del PP i l'Entesa ja no és cap notícia. Podríem dir que una notícia seria que després del mes de novembre ve el mes de desembre? No, perquè això sempre passa. Tampoc seria notícia dir que la Lloyd Beltrán és d'Igualada, oi? El que seria notícia és que no fos d'Igualada. Llavors ja podríem començar a discutir si és o no una bona notícia. Doncs el que us deia, que l'Entesa i el PP s'entenguin, doncs no és cap notícia. Apliqueu el símil del gos que mossega l'home. Així ho entendreu. I ara que parlo de gossos, us heu plantejat mai els partits polítics de l'Ajuntament d'Igualada, si fossin gossos, quina raça serien? Lo de gossos no ho dic perquè no treballin, Penseu que en aquest programa fem humor intel·ligent. Doncs això, quin gos serien els partits polítics? Comencem per l'Entesa per Igualada. Ells serien un pastor alemany. Sí, d'aquells que van pel carrer amb el pit ben inflat. Els pastors alemanys són bastant xulos, no? De fet, es pensen que són l'únic gos que hi ha al món. I a més, clar, amb el rotllo aquest de que són alemanys, es pensen que estan a un nivell tecnològic superior. Per sobre dels altres, vaja. Aquest pastor alemany aniria sempre acompanyat d'un chihuahua, que sí, que són molt monos, però poca cosa. Aquests serien els d'iniciativa. I Convergència i Unió? Quin gos seria? Clar, amb les trifulques que han tingut a nivell intern, amb els d'Unió per allà, doncs seria un creuament de 3 races. Sí, un Doberman, un Pitbull... Ja ho sé, ara esteu pensant que són races perilloses, però el problema és que el tercer creuament seria una Marilyn. Clar, el resultat final fa riure. Esquerra Republicana de Catalunya doncs, seria un pequinès, no? Sí, d'aquells una mica repel·lents, que borden i borden, però és que al final no fan res. I el PP seria un labrador. Sí, es veu que són gossos molt intel·ligents. El problema és que són una miqueta xalabrats, no? Que els ensenyes un os i ja perden l'oremus. Bueno, qui diu un os, diu la bandera espanyola. I ara sí, la notícia de la setmana. Melendi farà una masterclass a la Carpa Movistar de Barcelona. Melendi? Una classe magistral? De què? Sobre com perdre la por a volar en avió? O millor encara, quines substàncies cal prendre per volar sense agafar un avió? En fi, quina notícia més trista. Però per trista, aquesta altra notícia. Clar, es veu que volien batre el rècord de l'entrepà més llarg i se'l van cruspir abans d'acabar-lo. Ostres, és que clar, quan vols batre un rècord així, no s'hi ha d'anar amb gana. És com anar a comprar al supermercat sense haver dinat. Què fas llavors? Vas directe als prestatges de galetes i pastes i a comprar com un boig. I clar, després arribes a caixa i ho pagues car. I clar, és que hem de controlar moltíssim la despesa. I més en moments com aquests, en què estem en crisi. Perquè quan estem en crisi, hem de mirar molt la nostra butxaca. I més una persona com jo, una persona, un showman, un crac mediàtic, que a més sóc el propietari d'aquesta televisió que esteu veient ara mateix. I clar, aquí hi ha una sèrie de treballadors, sí, per exemple aquell noi que de tant en tant entrevista alcaldes, no entraré a valorar com ho fa, però entrevista alcaldes, xerra una estona amb ells. Doncs això, aquell noi també ha de cobrar un sou. I clar, li he de pagar jo. I en moments de crisi, doncs hem d'apretar-nos el cinturó i de mirar de treure diners d'on sigui. I per això, ara, a més, m'he pluriempleat. Estic buscant altres feines. O sigui que, si sabeu d'altres feines que pugui fer jo, us podeu posar en contacte amb mi a través del mail lateleesmeva@gmail.com o podeu anar directament a la nostra pàgina web www.eldelatele.com i em feu les vostres propostes de feines. Jo sempre havia tingut un somni, ja des de ben petit, que era el de ser perruquer. I aquesta setmana ho he volgut posar en pràctica i el que he fet és anar-me a una perruqueria aviam si tinc futur amb això. Aquest és el resultat.